A veure, el que diem nosaltres és que el català té una mala salut de ferro, que vol dir que encara que passin moltes coses, encara que hi hagi moltes agressions contra la llengua catalana, que intentin que no sigui present a l'escola, que intentin tot i això, tot i totes les polítiques actives en contra de la llengua catalana, es manté un nombre de parlants, es manté un dinamisme cultural. El que està passant a València i el que està passant sobretot ara, els últims anys, a les Illes, és un intent molt, molt fort per anar en contra de la llengua. A València s'ha produït una guerra lingüística, es va produir, i que això ara s'està intentant superar, i que el pas del temps està ajudant, tot i que la situació, el punt de partida, és molt menor. A les Illes és el contrari, hi havia una situació d'una certa estabilitat, però ara s'està produint un conflicte en un lloc on hi havia. Llavors, la salut de la llengua, l'estat de la llengua catalana, en aquests dos territoris, doncs està en una situació que és més greu ara que no pas fa, en el cas de les Illes, fa 5 anys, i en el País Valencià és una situació estacionària dins la gravetat.